La Regidoria de Medi Ambient, Agricultura i Transició Ecològica informa que a partir de demà dissabte 3 de juliol s'espera una pujada significativa de les temperatures que arribarà a valors màxims de fins 40 graus, acompanyada de ratxes moderades de vent de ponent per al diumenge. Es demana a la ciutadania que s'extremen les precaucions en l'ús del foc amb caràcter lúdic, tant en entorns agrícoles com en urbanitzacions pròximes a l'entorn forestal, per tal de reduir la possibilitat d'aparició d'incendis forestals. Així ho ha recordat el regidor de Medi Ambient de l'Ajuntament d'Alzira, Pep Carreres. Que avisa el 112, només veig un fum sospitós o descontrolat, perquè és important la capacitat de resposta, i quan més pront responguem davant d'un suposat foc, millor. Més val una falsa alarma que no que se'ns vagi un incendi. A més, seguint les indicacions de la normativa autonòmica vigent en matèria de prevenció d'incendis forestals, les cremes agrícoles romandran prohibides en tot el terme municipal durant els mesos de juliol, agost i setembre. Durant este cap de setmana, tots els dispositius de vigilància de les administracions públiques implicades, Generalitat Valenciana, Diputació de València i Ajuntament, intensificaran els treballs per a possibilitar la detecció immediata de conats d'incendis. A més, com sempre, és important tindre en compte totes les precaucions i prevencions davant l'onada de calor, prendre aigua, evitar l'exposició en les hores centrals del dia i, sobretot, tindre molta precaució amb les persones més vulnerables, com ara persones majors, embarassades i xiquets.